Jo sóc la Marta, sóc presidenta de l'AMPA del Mata de Viladecans, també estic al Consell Escolar Municipal de Viladecans i sóc membre, junt amb el Lluís, de la Junta de FAPAC del Baix Llobregat. Yo soy Luis López, hasta junio estaba en una AMPA de primaria de Martínez de Cornellá. Estoy también en el Instituto de Secundaria Martí Pol de Cornellá. También presido la Federación de AMPAs de Cornellá y con Marta pues, estamos en Baix Llobregat, FAPAC. El més important del concepte de transparència dins de l'àmbit de les AMPAs és que ha de ser el canal que ha de permetre empoderar a les famílies per formar part de l'AMPA. Formar part de l'AMPA no és només pertànyer a la Junta. Formar part de l'AMPA és ser soci, és col·laborar, és poder participar, és poder saber què es fa i poder criticar també, i aportar. La transparència crec que és la clau de toc perquè una AMPA funcioni i tingui socis suficients per avalar la seva Junta. ¿No veus? Sí, totalmente de acuerdo. La transparencia es básico en las AMPAs. Bueno, como digo yo siempre, las juntas de AMPAs solamente somos transmisores de la información que nos llega y es importante revertirla en los socios y en toda la comunidad educativa. Yo creo que es bàsic la transparència. La transparència entesa des de molts aspectes. Des de l'aspecte de què es fa amb els diners de la quota que paga un soci, la transparència des de perquè la Junta decideix prendre segons quin tipus d'opinions o de decisions, en el sentit de pertànyer o adherir-se a un moviment, pertànyer a una federació o no, pertànyer o implicar-se en algun tipus de moviment social o no. Vull dir, la Junta és l'eina que tenen els socis, que són els que tenen el poder de decisió i, de fet, la Junta no és res més que tenir aquella gent que està treballant en aquell moment, però qui decideix realment és el soci en l'assemblea. Per tant, la transparència s'ha de practicar quan es fan les assemblees i no només quan es fan les assemblees, posar el que es diu les cartes boca amunt, no? Sinó en l'exercici del dia a dia del treball de la Junta. Nosaltres, per exemple, disposem d'un blog i la idea és començar a publicar les actes de les juntes, les actes de les assemblees estan penjades, tenim penjades, per exemple, els estatuts. Per què? Perquè a vegades el soci no sap que té dret a tenir accés a tota aquesta informació i que ens pot exigir a la Junta. I inclús que li rendim comptes, si no sigui de forma particular, sempre que respectem la llei orgànica de protecció de dades, nosaltres ens devem al soci. Aleshores, clar, jo crec que la transparència comença per fer aquest tipus d'exercici. Crec, sobretot, jo respecto que cadascú tindrà la seva manera de treballar, nosaltres intentem millorar la nostra. Després nosaltres també, tot el tema de xarxes, el que és publicitat, interacció, que la gent pugui contractar, també ho dinamitzem moltíssim. Hem passat d'una època del paper i el motxileo, que allò que es feia abans que es posaven els comunicats, ara la comunicació via correu electrònic, via xarxes, etc. I ens hem d'adaptar. Aleshores, clar, sí que és cert que des que treballem les xarxes ens és molt més fàcil arribar als pares o fer arribar informació. Però si algú fa una crítica, pots respondre en aquell moment i pots detectar o identificar problemes de dir, escolta, jo crec que estic fent bé les coses, resulta que no, que potser algú es pensa que ho fa malament i potser ens hem de replantejar si ho estem fent bé o no. És això, és la lleialtat al soci, no a la Junta, al soci. Jo crec que és important. Y luego, como has comentado, lo de los estatutos, yo recomiendo, eso, sobre todo a la gente que llega nueva a un AMPA, sí, creo que es básico para la gente, como digo, novata, se mira los estatutos. Sí, lo primordial porque es es la guía que te ayuda a intentar hacer las cosas bien. Luego también es importante, hemos hablado de transparencia, de las acciones del AMPA o de las comisiones se hagan visibles, es decir, se pida la colaboración, la integración de los padres. Sí. A veure, nosaltres precisament aquest problema ja el vam viure. Ens vam pagar una nata al principi que feia por.
Comences a fer servir les xarxes, comences allò a intentar dinamitzar, i allò va ser un desastre al principi. Primer que molta gent encara tampoc utilitzava les xarxes, el correu electrònic el miraven o no, vull dir, era una cosa... Aleshores, van passar una enquesta de satisfacció als pares, la van passar via correu electrònic i via paper, per dir, que no diguin que no ha arribat, no? I al final, a base d'errors, sí que vam detectar que no arribava molt al principi, sí que vam detectar que la gent tampoc sabia ben bé què és el que esperava de les nostres preguntes, hem aconseguit estabilitzar ja de forma constant que la gent sap que treballem amb les xarxes, però nosaltres vam necessitar 4 anys perquè la gent s'acostumés. Ja dic que no és fàcil, que no és arribar i moldre. I després tenir una vocalia concreta que faci la gestió de xarxes. I has de confiar molt en la persona que porta a tema xarxes i en el seu criteri en un moment donat de presentar una cosa o no. Després, tot el tema de comunicació de les diferents vocalies, tot passa a través de secretaria i secretaria a les xarxes i xarxes, pum, difusió. Tenim un canal bastant ben organitzat, però insisteixo, hem necessitat 4 anys, Tema llibres. És una cosa. I tenim una comissió de llibres que està a tope treballant i totes les qüestions es fan via correu electrònic, via xarxes i la veritat, bé. Segur que ho podem fer millor, però necessitem equivocar-nos o que algú ens digui que hem fet alguna cosa malament o que no està prou bé per corregir. No som estàtics, som dinàmics i creixem. En estos años de experiencia yo lo que he visto de que como el Martínez que nos pasó, el proyecto de mejoras de patio, hicimos partícipe, como tú has dicho, con encuestas, con aportaciones de ideas y vimos que había muchas respuestas y la gente también... Això millora la sensació que tenen els pares del que fa la Junta. Per exemple, nosaltres, això que dius tu dels patis, nosaltres vam haver de fer una aportació per un tema d'informàtica, era una quantitat... I nosaltres vam considerar que des de la Junta no ens sentíem suficientment legitimats per prendre una decisió així. I vam utilitzar les xarxes i vam utilitzar també tots els canals de comunicació de què disposàvem per fer partícips als pares sense haver de fer una assemblea. I la veritat que la resposta va ser contundent. Allí va ser on ens vam donar compte que per fi anàvem pel bon camí, perquè va haver-hi molta resposta. Pero sí. No, nuestra experiencia del proyecto nos sirvió de mucho porque vimos que la gente quería participar y era medio. También nos encontramos de que luego de esa propuesta, pues como Junta, vimos que había cosas que no se podían realizar por ley, por reglamento, por normativa, que luego hubo que explicar a las familias. Nosaltres a Marta Mata ens van tancar una línia farà ja 3 o 4 anys. No, farà 3 o 4 anys, ja no me'n recordo perquè estic tan enfadada que no me'n recordo. Però alguna cosa haurem fet bé que, inclús havent-nos tancat a la línia, hem seguit augmentant el número de socis. Aquest és l'indicador. No només la participació de la gent, sinó que la gent creu en el que fem. Per bé o per mal, és igual, però veu que tenim alguna utilitat. No hem d'esperar que ens diguin ho esteu fent bé. És que jo quasi prefereixo que em diguin estàs fent això malament per millorar-ho i canviar-ho. Jo crec que és important fer autocrítica. Es lo que habíamos comentado antes, hacerte visible y hacer visible las acciones del AMPA ayuda a que la gente vea que lo que has dicho tú, de que un AMPA tiene una utilidad para la comunidad educativa del centro. Les 3 coses que li diria a alguna persona que vol constituir un AMPA. El més important, i jo crec que ha de ser així, i per deferència professional, ho sento molt, és complir amb la legalitat. Tu vols que t'avalin, compleix amb la legalitat. La legalitat és fes uns estatuts, a través d'aquesta redacció dels estatuts constitueix una junta, nomena un president, un secretari, un tresorer i diferents membres de la Junta, registra't al cens d'entitats públiques que hi ha a la Generalitat, registra't al cens que hi hagi al teu ajuntament i a partir d'aquí treballa. A partir d'aquí. Aquesta una. I per aquest ordre. Tot el que no es faci per aquest ordre no està ben fet. 2. Encoratja els pares. No estem sols. Hem d'engrescar. Com podem engrescar? Doncs fem veure que totes les idees són bones, cap idea és dolenta.
no hem d'esperar que et portis bé amb la gent. Hem de fer una espècie de brainstorming en el sentit de dir ei, totes les aportacions, la pluja d'idees és bona. I engrescar els pares, que no sentin que no tenen accés, que no sentin que no poden participar, que no poden opinar, que no poden criticar. Han de sentir-se que poden formar-ne part. Val? Jo crec que això és molt important. I tercer, la pota més important, la transparència. De fer arribar tota aquesta informació, que està legalment constituïda, que ja tot compleix la normativa prevista i que ja tens un grup de treball i que ja has fet la comunicació suficient per encoratjar els pares i a partir d'aquí fes-ho públic, no amaguis res. Fes autocrítica i exposa't de cara al soci i explica-li què has fet, perquè et digui si ho has fet bé o no. No tinguis por a la crítica és bona. No ens han de decapitar pas, però és allò de dir, escolta, de les crítiques s'aprèn. Jo porto molts anys aprenent i molts que me'n queden i espero que algun dia hi hagi algú que vulgui fer el que estic fent. Però realment estem exposats a que el soci decideixi si ho fem bé o no. I si no ho fem bé, hem de canviar. I això només es pot fer amb transparència, amb tot el que hem explicat abans. Ja està. Sobre todo para la gente nueva que llega es importante el tema de los estatutos. Y si son 2 tardes, léeselo, no hace falta aprendérselo, porque luego es importante saber de lo que hablas. Y si luego, en cuanto a la participación de las familias en la Sampa, no hace falta meterse en grandes proyectos. A veces pequeñas acciones, como he tenido ejemplos de una madre que estaba interesado por el tema de los tapones solidarios y tal, pues también creo en eso, que también las pequeñas acciones ayudan a la gente a acercarse al AMPA e integrarse y trabajar.